Bon dia, Tarragona, amb Ricard Laoz. Molt bon dia, acabem ja aquesta setmana d'abril al Bon Dia a Tarragona i ho volem fer parlant de cultura, concretament parlant amb Xavi Puig Ortiz, director de l'Orquestra Simfònica del Vallès i que farà parada el pròxim 11 d'abril a Tarragona per interpretar això, el Requiem de Verdi. I ho fem, com bé hem comentat, parlant amb el seu director, amb el Xavi Puig Ortiz. Molt bon dia, Xavi. Hola, molt bon dia. Com van els assajos per fer aquesta parada a Tarragona? Perquè la gira, hem de dir que ja l'heu començat, aquesta gira de Setmana Santa. Sí, els assajos estan enllestits i vam estrenar a Terrassa i ara comencem aquesta gira per moltes localitats catalanes. La veritat és que és una sort poder fer 6 concerts d'una obra tan meravellosa com el Requiem de Verdi. El dia 1 a Terrassa, com va anar aquesta estrena? Doncs molt bé. La veritat és que el dia de l'estrena sempre és un dia de nervis per comprovar que tot estigui a punt, però també és un dia molt màgic en el que tothom està molt connectat, està molt atent i va ser una estrena molt especial perquè jo crec que feia molt temps que no érem tanta gent en un escenari i per tant ho vam viure d'una forma molt especial. Hem de dir que aquests concerts de Setmana Santa, aquesta gira de Setmana Santa que esteu fent, l'havíeu de tirar endavant l'any 2020, no és així? Sí, exactament. El 2020 vam haver de cancel·lar-ho perquè just en aquestes èpoques va començar la pandèmia. El 2021 també va estar programat el Requiem de Verdi i finalment vam haver de canviar d'obra i vam fer el Requiem de Mozart, que és d'una mida molt més reduïda, per poder adaptar-nos a les situacions i als espais. I per tant aquest llargament aplaçat Requiem de Verdi ha arribat al 2022 i és un senyal, diguem-ne, de recuperació de la normalitat, tot i que encara hem de cantar amb mascaretes, però a poc ens anem apropant en aquelles gires de Setmana Santa multitudinàries i participatives. Com heu viscut tot això, tota la pandèmia? Vosaltres sou una orquestra simfònica, teniu molts components damunt l'escenari. Com s'ha viscut tota aquesta situació, tenint en compte que no ens podíem ajuntar més de 20 persones, més de 10, i això, vosaltres, és una dificultat? Sí, naturalment ha estat una època molt difícil, però que jo crec que amb bona voluntat de molta gent hem pogut tirar endavant. La veritat és que la Simfònica del Vallès pràcticament no ha cancel·lat cap concert des del principi de la temporada anterior i llavors el que hem fet és adaptar els programes a les possibilitats i sobretot fer un sistema d'antígens i de proves molt regular. Cada setmana tots els músics es feien antígens per poder tocar i gràcies a aquestes mesures han pogut mantenir l'activitat malgrat les dificultats que són òbvies tant a l'escenari com al públic. Hem tingut restriccions de públic en algunes temporades, però la veritat és que jo personalment estic molt orgullós de l'Orquestra Simfònica del Vallès perquè ha fet aquesta aposta per no aturar l'activitat i amb totes les dificultats l'han pogut mantenir, aquesta activitat. Aquesta activitat s'ha anat mantenint, arribeu aquí a Tarragona l'11 d'abril. Com podríem definir què és aquest Requiem de Verdi? El Requiem de Verdi és com un compendi de tota la música del gran compositor italià. Molta gent diu que és com una òpera d'església, però en realitat és molt més que una òpera d'església. Hi ha àries d'òpera, fins i tot n'hi ha alguna que havia d'anar al Don Carlo i Verdi la va recuperar per al seu Requiem, però després hi ha grans moments de música sacra i jo diria que és gairebé com una conclusió de tota la música que va escriure Verdi. És una obra molt espectacular, una obra molt emocionant. Jo penso, des de la primera nota dels violoncels fins a la gran fuga final, jo crec que passa per tots els registres emocionals d'aquest text de la missa i segurament el més característic potser és la gran tempesta divina, podríem dir-ne, que és el Dies Irae, que potser és el moment més conegut per tothom. A sobre l'escenari estareu amb el cor Ciutat de Tarragona, dirigit per Xavier Pastrana. Com és treballar amb ells? Com ha anat? Doncs bé, ha estat un plaer treballar amb tots els cors que participen a la gira. Aquesta és una gira que es fa gràcies a la Simfònica del Vallès, que ofereix, diguem-ne, la producció, però també, sobretot, gràcies a la participació dels cors del territori, que, a més de participar-hi artísticament a l'escenari, doncs també ajuden a l'organització. I la veritat és que hem treballat molt bé els tres cors amateurs i els quatre, podríem dir, també el cor d'Igualada, el cor de Sabadell. Doncs els assaigs han anat molt bé i jo només tinc que agrair als directors dels cors que tot això no seria possible si no fos per la seva preparació prèvia. Els cors cadascú fa la seva feina i ens trobem relativament a l'últim moment perquè tenim distàncies llargues entre les diverses ciutats i, per tant, gràcies a aquesta preparació això pot arribar al concert amb un èxit artístic. Suposo que per a aquests cors també és una oportunitat, no?, un espectacle d'aquestes característiques i d'aquestes dimensions. Exacte. Aquesta jo crec que és la intel·ligència de la proposta, i és que qualsevol d'aquests cors per ell mateix no podria organitzar una obra d'aquesta envergadura com el Requiem de Verdi, i gràcies a mancomunar tots aquests esforços aconseguim fer una producció que giri, que aquest és una mica el problema d'aquest país, que es fan moltes produccions que s'acaben amb un, amb dos concerts, i per tant col·laborar és una cosa que ens ajuda a tots, i d'aquesta manera podem fer una producció de la qual en fem 6 concerts, i a més els cors poden anar també a les altres ciutats. El cor Ciutat de Tarragona va cantar a Terrassa, també cantarà a Igualada, cantarà al Palau de la Música, i per tant crec que és una proposta que beneficia tothom. Per la gent que ens escolti o que ens miri, perquè aquesta entrevista també es pot veure a través de vídeo, per fer-nos una idea, quanta gent participa en aquesta obra, en la interpretació d'aquesta obra? Doncs bé, serem gairebé 180 persones a l'escenari, entre cantants i instrumentistes. És una obra que requereix una orquestra gran i un cor nombrós, i a cada concert hi ha 3 cors, i després hi ha una orquestra simfònica, a més dels 4 solistes. En el cas de Tarragona seran el cor dels Amics de l'Òpera de Sabadell, serà el cor Ciutat de Tarragona i serà el cor de l'Auditori de Lleida, i per tant entre tots el dia del Palau, que hi som tots els cors, ens n'anem cap a les 200 persones. Abans comentaves que el problema d'aquest país, has dit, el problema d'aquest país és que es fan obres i després no poden girar. Quin diries que és l'estat de salut de la música clàssica a Catalunya? Bé, doncs aquest seria un dels mals endèmics. Un altre, ja que parlem amb Tarragona, és aquesta centralitat barcelonina, diguem-ne. O sigui que és molt difícil visualitzar les coses que passen fora de la capital. És una altra de les problemàtiques del sector. La precarietat del sector jo crec que és alarmant, i la pandèmia no ha fet més que posar-ho en evidència. Hi ha poques orquestres que es comprometin amb els músics en pagar unes nòmines i en fer uns contractes estables, i en aquest sentit l'Orquestra Simfònica del Vallès poques que realment s'hi compromet. Això que deia, que els espectacles giren poc, hi ha pocs espais per productes grans, pocs auditoris per productes grans, i a vegades es vol tendir a l'exclusivitat quan no té massa sentit, i els directors moltes vegades anem a orquestres del territori, que n'hi ha moltes, afortunadament hi ha moltes iniciatives, moltes vegades personals i petites i fràgils, però amb molt bona voluntat, i anem a aquestes orquestres petites a fer 5 assajos i un concert, i això és una dinàmica que és insostenible. Penso que ens hauríem de posar més d'acord, d'associar molt més per poder fer projectes que tinguessin un recorregut una mica més llarg, i que aquests 5 assajos derivessin com a mínim amb 5 o 6 representacions. Ja per acabar, vau començar el dia 1 a Terrassa, el dia 11 d'abril feu parada aquí a Tarragona, també passareu pel Palau de la Música. Quines són les altres dates per la gent que aquí a Tarragona, per exemple, es quedi sense entrada, o la gent que a Terrassa es va quedar sense entrada o no va poder venir, etcètera? Sí, doncs de fet el dia 8 el fem a Sabadell, el dia 9 el fem a l'Auditori de Lleida, el dia 10 El dia 10 el fem al Palau de la Música i el dia 11 venim a Tarragona i el dia 12 el fem a Igualada, de manera que hi ha diverses oportunitats. Doncs moltes gràcies, Xavi Puig Ortiz, director de l'Orquestra Simfònica del Vallès. Esperem que vagi molt bé aquesta interpretació, aquesta actuació que fareu aquí al Teatre Tarragona, i des d'aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona animem a tothom que no tingui entrades, que n'aconsegueixi i s'acosti al Teatre Tarragona. Segur que sí, que valdrà la pena. Gràcies.